Actualment, a la cirurgia de les cataratas podem implantar lents intraoculars multifocals, però potser el fet més significatiu és la possibilitat d'intervenir tots dos ulls en la mateixa sessió. Això ens permet recuperar la visió d'una manera més ràpida i eficaç i al mateix temps restablir més aviat la vida normal.